Molt bé, i per finalitzar, veurem en el mateix bloc el que van a ser les substàncies covalents. Substàncies covalents, no ho fico aquí, però ho afegeixo jo, perquè ja sabeu que els àtoms d'aquestes substàncies, tant quan parlem dels cristalls com quan parlem de les substàncies moleculars, els enllaços que hi ha entre aquestes van a ser enllaços covalents, però la substància en si, és a dir, per exemple, l'aigua, va estar unida en este cas per enllaços d'hidrogen. Per això, primer anem a dividir les substàncies covalents, anem a tindre dos, les substàncies moleculars o les substàncies atòmiques. Les substàncies moleculars, anem a trobar tres tipus. Anem a trobar les substàncies apolars, que això va en funció de l'enllaç, ja hem vist, per exemple, aquí teniu l'heli, l'hidrogen, el metà. Molt bé. Després, substàncies polars, ahí tenim el bromur d'hidrogen, el diòxid de sofre, el cloretà, etc. I algunes d'elles amb enllaços d'hidrogen. Depèn d'aquestes forces, van a tindre una mica de més facilitat per ser trencades o menys. Ja sabeu que els enllaços d'hidrogen serien més fortes, després anirien els polars i després els apolars. Perfecte. Com aquestes molècules estan unides entre elles per forces intermoleculars febles, com les que acabem d'esmentar, forces de Van der Waals o ponts d'hidrogen o enllaços d'hidrogen, tot això va provocar una sèrie de propietats o va donar lloc a una sèrie de propietats. Com ja sabeu, moltes d'aquestes substàncies les anem a trobar o en estat gasós o en estat líquid. Molt poques van a ser sòlides a temperatura ambient. Després, les que són sòlides, com per exemple el iode o la cera, van a ser molt blanes, van a ratllar-se, per exemple, amb molta facilitat. El que provoca que van a tindre punts de fusió i ebullició per lo general baixos. Van a ser substàncies poc conductores del corrent i de la calor. Això és perquè els seus electrons estan molt localitzats, no estan deslocalitzats com podia passar, per exemple, en l'enllaç metàl·lic. No vol dir que no siguin conductores, sinó poc conductores. I em sembla que no em deixa res més important d'aquí, I per últim, anem a tindre les substàncies covalents atòmiques. D'aquestes ja parlarem l'any passat, la seva formació se basa en una xarxa atòmica. Què vol dir això? Que tota la xarxa va estar unida entre si per enllaços covalents. Per tant, poden formar estructures molt, molt grans. Exemples, tenim el diòxid de silici, l'SiO2, que em sembla que està per aquí, exacte, i també tenim l'exemple del carboni diamant. Molt bé, aquí, per exemple, us està comparant el que seria el diòxid de carboni en estat sòlid i el diòxid de silici. Vos compara aquí, veieu que teniu aquí les molècules de CO2, això seria en estat gasós, però, com veieu, estan unides per lo que serien forces de Van der Waals. En canvi, aquí, quan parlem de substàncies covalents atòmiques, el que tenim és enllaços covalents entre els àtoms formant xarxes. De fet, això d'aquí, l'únic que indica és una proporció, que per cada un àtom de silici van haver dos àtoms d'oxigen. És el que diríem fórmula empírica i això fórmula molecular. Això ja... Sense més, anem a parlar una mica de les propietats. Molt bé. Com que aquesta estructura d'aquí està formada per enllaços covalents, tota ella, aquestes substàncies van a tindre punts de fusió molt, molt alts. Després van a ser molt dures. Penseu que el diamant forma
no és igual a aquesta estructura, però similar i tot és carboni. ¿Vale? Tots són enllaços carboni-carboni-carboni. I, per tant, enllaços covalents molt, molt forts i molt dures. Això és el que us volia dir. Recordeu que el diamant és una de les substàncies més dures que hi ha. ¿Vale? No van a conduir ni l'electricitat ni el calor, no. Aquí sí que els electrons estan molt localitzats i, per tant, són zero conductores del calor i d'electricitat. I, a més, són insolubles en qualsevol tipus de líquid. ¿Vale? I fins aquí el tema. Bueno, espero que us hagi resultat interessant i també espero que sigui l'últim vídeo que gravi ja d'aquest.